Els prop de 2.300 nedadors que participaran als campionats del món que comencen divendres ja són a Barcelona, al Palau Sant Jordi, on s'hi faran les proves de sincronitzada i de natació clàssica. Els equips ja proven la piscina que s'ha instal·lat especialment per a l'ocasió i els operaris treballen per tenir-ho tot enllestit. Pel que fa a la venda d'entrades, els organitzadors estan satisfets. Per a les semifinals i les finals ja s'han venut el 80% de les localitats i per a la cerimònia d'inauguració només queden 300 entrades disponibles. Aquests seran, doncs, segons totes les previsions, uns mundials de rècord. Hi participen 181 federacions, 2.200 periodistes acreditats i a través de la televisió arribaran a una audiència de més de 500 milions de persones a tot el món. L'alcalde Xavier Trias, acompanyat del president de la Federació Internacional de Natació, Julio Maglioni, ha donat la benvinguda als atletes des de la sala de premsa que s'ha instal·lat al mateix Palau Sant Jordi. Ha destacat que per tot plegat, Barcelona es convertirà durant les 3 setmanes que durin els campionats en la capital mundial de l'esport. Volem que siguin els millors mundials de natació de la història, no sé si ho farem, però crec que seran aquests mundials una combinació del millor esport, amb un important i impressionant espectacle de resistència, d'esforç, d'habilitat i de treball en equip. I aquests nedadors es trobaran amb unes instal·lacions totalment modernitzades. Són instal·lacions que ara s'han modernitzat, que se li han dado més comoditats i que se ha hecho lo indecible para que tengan ese primerísimo nivel que tienen estas instalaciones. Precisament a renovar les instal·lacions és el que s'ha dedicat una part dels 20 milions d'euros que Ajuntament, Generalitat i Estat han invertit per a la celebració dels Mundials. El consistori encara no ha donat xifres de l'impacte econòmic que suposarà per a la ciutat, però s'han donat algunes dades, com per exemple que es preveuen fins a 50.000 pernoctacions a la ciutat.